pel Guillem, de l'Euskal Comissió A. El Guillem és una persona que ara viu a Reus, però ha militat molt de temps a l'Esquerra Abertzale, també va viure a Irlanda del Nord, i avui ens portarà una mica l'experiència que s'ha viscut a Euskal Herria de la repressió de l'estat espanyol i com això ha afectat també sobretot a la seva lluita nacional. Moltes gràcies, Guillem. Hola, bon dia. Bueno, en primer lloc, gràcies per convidar-me i bueno, tota la meva solidaritat amb vosaltres i amb l'Andreu. Com la Leida ha dit, vinc en nom de l'Euskal Comissió A. Ja existia abans, però estem fent una mica de... La nostra feina seria apropar la cultura, la història i la realitat d'Euskal Herria, aquí, a Reus. I també pues, mostrar i socialitzar les injustícies que patim al País Basc. I pues, en aquest cas pues, explicar una mica què és el que hi ha hagut i el que hi ha encara en termes de repressió. Com ben sabeu, la repressió és algo que ve de llarg a l'estat espanyol i el País Basc ha sigut una constant, diria, des de la Guerra Civil fins ara. I bueno, no voldria fer una explicació ni històrica ni teòrica de la repressió, sinó fer una reflexió, una lògica de com canvia de forma i de discurs la repressió, però que a la fi sempre és el mateix. En aquest sentit, per contextualitzar històricament, el procés de debat intern de l'estratègia de l'Esquerra Abertzale comença al 2008, al 2009, que també coincideix amb, diguem, la crisi que ha sigut no només econòmica. I si mirem les dades de la repressió en números, us les diré, són aquí uns quants números, i no, després, si això ja us faig com una mica de resum perquè ens quedem amb les xifres. El 2008 va haver 390 detencions, diguem, 400 detencions, 162 incomunicades, és a dir, sense cap aval que es respectessin els drets dels detinguts. 65 mobilitzacions atacades i més de 100 ferits. Hi havia 764 presos i va haver 62 denúncies de tortura, totes a manos de Policia Espanyola i Guàrdia Civil. El 2009, el mateix, al voltant de 400 detencions, 137 incomunicades, mobilitzacions atacades 161, al voltant de 150 ferits i uns 5.000 identificats. 740 presos que dispersats i d'aquests quasi 800 presos, només hi havia a càrceles que estan al País Basc, 7. 45 casos de tortures i en aquest cas a mans de la Policia Espanyola, Guàrdia Civil i Ertzaintza també. Bueno, això ho dic perquè el 2008 i 2009 tenim aquest context en el que l'estat espanyol podia dir no, el terrorisme, la lucha de ETA, el que sigui, però tot això comença a canviar en aquests anys, però podem veure que sí han baixat considerablement el número de presos, de denúncies de tortura, totes aquestes xifres han baixat, però la realitat és que les xifres canvien, però no la injustícia en si,
i el mateix amb el context. Canvia el context, però la criminalització continua sent la mateixa i penso que ve una mica més en relació amb el que estem denunciant aquí. El 2012, en relació a la vaga general del 29 de març, van... Bueno, dos nois, Jon Telleria i Urtze Martínez, del barri de Deusto, potser heu escoltat la campanya Greval Aria Casque, els vaguistes, o el, sí? Els vaguistes lliures, seria. El cas d'aquests és, per l'acusació, es van fer servir només la versió policial. El fiscal demanava 14 anys per a cada un, sense proves tangibles. Eren quatre persones, una era menor d'edat i demanaven 18 mesos de treball social i per la resta 14 anys de presó. Van entrar dos i van estar 2 anys i mig a dins i en FIES, que són els fitxeros internos d'especial seguiment, amb aquesta excusa doncs, els van a canviar de lloc, almenys estaven junts els dos. I això ho dic perquè l'únic que es va poder fer és el, per socialitzar-ho i per denunciar-ho, el Sarrià Resia o Murs Populars, que era amb la gent evitar o prolongar el màxim possible aquestes detencions per mostrar la violència que s'exercia en contra dels detinguts. I aquí podem veure que no és una casualitat que al voltant d'aquests anys, just quan se desarticula tota l'estratègia que té relació amb la lluita armada al País Basc, com comencen casos com aquests de vaguistes detinguts, detencions de judicis d'abans, del cicle d'abans, que serien els judicis contra Segui, i l'única estratègia possible en aquest cas ha sigut la socialització i la denúncia d'una manera popular. I això, per terminar, que en aquest sentit l'únic que queda és això, perquè la injustícia continua sent la mateixa. És a dir, abans semblava que perquè hi havia un... aquest fantasma del terrorisme, pues dius, bueno, pues això és així i com que és paraules més grosses. Però després es veu que la gent i el focus són sempre els mateixos, la gent que està per un altre model i un dia és per Canvies, un altre per la vaga, ets al País Basc, que és Andalusia, i canvien els números, però que la realitat continua sent la mateixa i això. Y gracias. Gracias, Guillén.